Què passa, penya? Avui anem a jugar a Dexter. És simulador d'assassí, en poques paraules. Anem a llegir primer abans l'advertència. Advertencia. Advertencia. Este juego contiene violencia y sangre. No replica ninguna acción mostrada en el juego. Este juego contiene spoilers para el show Dexter. Per qui no ho sàpiga, Dexter és una pel·lícula sobre un tio assassí que mata lladres. Molt random, no? Així ens anem a jugar. Jo no l'he jugat mai, és... Uau! No. Hola, jo sóc Dexter. Hola, jo sóc Dexter. Sóc agachant, però visc en els maleïts backrooms. Tinc una casa de me, però és que, tio, mira la cara. No, ja, faig massa pena, ho sé. Tutorial? No vull tutorial. Segurament no em penediré d'aquesta acció en el futur, tranquils. D'acord. Aquesta nit... no me'n temps de llegir-ho. Again. Ok. Ned, George Kent, lo malo, felonía, no sé qué es felonía. Continua, continua. D'acord? No sé, ok, no sé què s'ha de fer perquè no he fet el tutorial, ja ho sabeu. Hem de matar un professor. Intenta de nou? A veure... Missions aleatòries. No penso fer un tutorial. Per què? Doncs perquè no, d'acord? Si veig que sóc un fracassat, doncs d'acord, sí que faré el tutorial. Que sí. Ranking. Consigue armes nucleares. Va aconseguir armes nuclears i va matar una ciutat sencera. Nah. El criminal de cada dia, saps? D'acord. Doncs suposo que... Ah, mira. Què passa? Xeringa. Ah, no xeringa. Haurem d'entrar en aquesta casa tan bonica. Hola! Ostres. Ok. He trigat una mica, però he pogut obrir la porta. Bam! Mort. Ah, val. A veure, carregant. Ara... Ostres, com peses, tio? Ningú es pregunta... Ok, corre. Abans que vingui algú i es quedi com... Ah, hola... Què passa un cop al carrer, tio? Lentament, tranquil, ja està. Hola, sóc un home totalment normal, sí, no? Anem on vivir. Ok, cap a la nostra casa... Però, òbviament, això és GTA, així que anem a anar-nos a l'olla, jo. Ui! I si té algú? La matarena... No, home, això és en català, sisplau. Ai. Hola. Per què tenim propaganda soviètica? Bueno, enfrentar-lo? Un moment.
Recordi escollim escalepa, cuchillo de carnicero... No escalepa, no? Potser aquesta valer de censurar? Bueno, ja veurem, no? Ja, saltem, va. No, mira. Ah, matar. Que tinga la maleïda! Bueno. Jo què sé, agafem... Jo. No sé per què mostraven més gràfics, però això és Roblox. I la majoria de la mare... Això és català, hem de cantar cançons catalanes. La Mari... Sí, no? La Marina està morena... Quan es pentina, es pentina... No, faig molta pena. L'anem a tirar enmig de l'Oceà Atlàntic o què? Bueno. A veure, crec que no és necessari l'animació. Bueno, d'acord. Et deixa el teu anivet aquí. Espera. Ah, d'acord. Bueno, no està brut, però bueno. Què tal, no? A veure... Ahí está. Ui. Bueno. Espero que us hagi agradat. I doncs... Espero que us hagi agradat. El vídeo és curtet, però bueno... Però com digui, espero que us hagi agradat el vídeo. Un moment, A veure si es pot. No me'n recordo com és el codi, ok? Segurament no ho estic fent malament, com dirà, ets penco, però bueno.